Intentaré fer algun aclariment. Senyor García, no, estic convençut que el senyor Vayreda no parlava exactament de com s'ha agafat vostè això. Ell parlava més d'economia productiva, no d'economia impositiva, sinó que estàvem parlant de que estaria bé que entre tots penséssim com generem els ingressos. Posar més impostos als ciutadans, doncs, és una política, però la política que estaria bé és entre tots pensar com podem generar més ingressos, com podem afavorir, doncs, que hi hagi més llocs de treball. Ho sabem, i compartim amb vostè, i a més ho diguem sempre que podem, i a més fem fins i tot programes específics per intentar millorar-ho. Les condicions laborals de contractació o de retribució en general, doncs, deixen molt que desitjar, i demanem als empresaris tantes vegades quan faci falta que han de millorar això. Però passar d'un 15% d'atur a un 7% d'atur és una bona cosa, i no és un mèrit de l'equip de govern, és una bona cosa. Creiem que nosaltres hem intentat col·laborar-hi, i del que parlava l'Estanis, el senyor Vayreda, és de dir, escolta, pensem una mica entre tots economia productiva, com ho farem perquè la ciutat pugui generar més llocs de treball, com farem que si hi ha aquesta competitivitat perquè queden llocs de treball lliure, per tant les condicions de contractació siguin millors. Quan sento que parlar de molts empresaris que comença a costar de trobar treballadors, fins i tot treballadors no qualificats a la nostra comarca. En canvi, parlo amb gent d'altres comarques i estan en una situació ben diferent d'aquesta. Quan passi això, els empresaris es veuran obligats a pagar una mica més o a fer contractacions amb més temps. Crec que aquesta és una línia que hauríem d'explorar entre tots, i crec que aquest és el sentit de la intervenció del senyor Estanis Vayreda. Posar-nos amb altres coses, només era purament això. Tinc molts temes aquí sobre la taula per intentar-los aclarir, però portem més de 3 hores i de vegades prefereixo no entrar directament a contestar-los un a un. Torno que està obert, em sap greu que tinguessin la sensació que jo estava esbarat. No estic esbarat, he anat demanant repetidament la responsabilitat. És a dir, falta una abstenció, si el senyor García manté, que espero que sí, el seu vot favorable, falta una abstenció d'un, i poden continuar fent exactament el mateix discurs. I això, no aprovar els pressupostos, que espero que els acabem aprovant, senyor Mir. Sí. Li he entès el missatge i de veritat que continuarem treballant, senyor Jaume Mir, és que em semblava que ja m'equivocava d'altra vegada, com no. I continuarem treballant i continuarem buscant-hi una solució i continuarem buscant-hi els recolzaments absolutament necessaris. Però no aprovar els pressupostos no castiguen aquest equip de govern, castiga la ciutat, castiguen els treballadors municipals, castiguen el proper equip de govern, que quan arribin aquí haurà de preparar un altre pressupost i se n'haurà de preocupar de tirar això endavant. Tenim molt pocs projectes per tirar endavant nosaltres. Són projectes que ja van funcionant, i el PIAM i el no sé què, o continuarem fent exactament igual. No tindrem grans projectes en aquests mesos. Això sí, queda l'espai per a fer. Escolti, discutir i negar l'aprovació del pressupost per un projecte de vés a saber que passarà el 20 o el 21, doncs sincerament no ho trobo just. És un projecte que des de l'any 2012 hi estem treballant, que em van preguntar a tots els mitjans i com ho teníem, i que nosaltres hem tingut la prudència de no posar-lo sobre la taula fins que no tinguéssim clar que el podríem fer. És clar que podíem haver fet això de dir, no, podem fer una cosa petita. No, és que mai hem volgut fer això. Està bé que els ciutadans ho sàpiguen. Escolti, no, és que al final, que jo només rebo felicitacions del final, és que al final haguem d'haver fet una coseta petita, fosca, i que no es notés gaire. Doncs no, nosaltres volem fer un final ben fet i n'estem molt orgullosos de com ha quedat el final. Que ens ha costat diners, és veritat, que això és un sacrifici, és veritat, però tots els projectes que hem volgut fer, i això està bé que ho sàpiguen els ciutadans, han set d'aquesta mida, i l'espai creatiu és d'aquesta mida. I ens trobava injust venint aquí i dir, sí, volem fer això, i no sabia d'on te sortirien els diners. I no sabia d'on te sortirien els diners per fer això. D'un projecte de 4 milions d'euros, de més de 4 milions d'euros, no sabia d'on te sortirien els diners. Entens? I ho tenim ara, ho tenim. Falta uns dies, per això no hem començat a fer tot el procés participatiu. Ho tenim ja claríssimament. És a dir que no a l'espai cràter és d'entrada tirar 2.800.000 euros a les escombraries, ja està, i ben tots tranquils, se'l quedarà a Europa, se'l quedarà a la Diputació, diguem 3 milions, però encara hi falta afegir-hi el que s'han compromès a posar-hi la gent de turisme de la Generalitat. I renunciarem, 3 milions d'euros per la ciutat i renunciarem. Home, és que ho trobo sincerament increïble, increïble que no siguem capaços de veure que això és precisament la definició del senyor Juncàs exacta. És a dir, com farem, i a més ho discutíem, el senyor Pere Gómez, que ha d'estar aquí, ho havien discutit mil vegades,
Com farem que la gent que passa per aquí se n'en va cap a Santa Pau o a Besalú, o on sí que tenen models turístics que estigui bé, entrin a la ciutat? I per què l'ubiquem aquí? Home, perquè a partir d'aquí els podrem enviar en el centre de la ciutat, els hi podrem recomanar que vagin a veure el museu, i no hauran de fer-ho en cotxe, sinó que podran baixar a peu i podran anar-hi. Aquesta és la voluntat. Ja tenim estudis de mobilitat, ja tenim estudis de tota mena. Hi ha una ubicació alternativa també, que se separa molt poc, on des de governació ja ens han dit que sí, i ens falta que Economia i Finances ens digui si és possible contemplar-la o no contemplar-la. És igual, està ben parlat, i d'aquí pocs dies començarem tot el procés de participació, que els hi farà pensar molt i molt i molt i molt i molt en el procés de participatiu del final, del que molts ens sentim orgullosos de com han fet les coses. En general la ciutadania, vull dir, els partits no ho sé, però en general la ciutadania com han fet les coses. Escolti, he parlat amb els vulcanòlegs perquè algú els havia enverinat. He parlat amb els vulcanòlegs. Escolta, l'única cosa que està decidida de l'espai cràter, continguts, el que han de decidir ells, són que no es podrà gastar més d'un 1.300.000 euros, que no està malament per un projecte museístic, i que serà digital. Però que això no és excloent que hi puguin haver-hi espais on puguem tenir pedres, però no ha de ser un museu com el que tenim de pedres i de no sé què és, i d'animals dissecats. Doncs no, no és això del que pensàvem. Pensem que sigui digital, ens hem posat en contacte amb la gent que més ha avançat en aquest tema, i home, de les primeres coses que vaig fer quan vaig entrar en aquest ajuntament, em van dir, vés a veure Vulcània. Vulcània, una ciutat molt semblant, bueno, més gran que Olot, però amb un espai semblant un parc natural, amb una ciutat, Clermont-Ferran, amb una indústria que aquesta sí que contamina, que és la Michelin. Bueno, doncs això és un model que hem anat perseguint, que hem anat treballant. Escolti, no volem hiperfreqüentar Sant Francesc, però està situat en un lloc on pensem que hi puguin haver-hi projectes per anar en bicicleta, projectes per anar cap a la Garrinada, i per això també hi hem anat treballant, projectes per anar cap a un altre cantó, perquè la gent pugi a Montolivet, si aconseguim dignificar-lo més, a peu. No busquem turisme, vull dir, turisme massificat. Anem exactament en la direcció contrària, i ho hem dit sempre, turisme familiar, turisme d'escoles, que vinguin gent de les escoles i que els hi sapiguem explicar d'una manera clara que és un volcà i com van les coses. I que això, que ni tan sols afecta aquests pressupostos, és la principal arma per castigar la ciutat, castigar l'Ajuntament amb no aprovar els pressupostos, doncs em desespera. Per això em va veure una mica excitat, si és veritat, em desespera. Sincerament penso que no hi ha dret. Penso que no hi ha dret, sincerament. Però bueno, continuarem treballant, continuarem fent, i tenim un molt bon projecte sobre la taula, un molt bon projecte que es diu Espai Cràter, i tenim uns molt bons pressupostos, especialment que potencien l'àrea social. No estem d'acord, senyor Guix, amb el tema aquest que hem d'anar retallant pressupost ordinari, i ja sap vostè que jo ho dic sempre, hauríem de mirar, però escolti, no. Ensenyament, hem doblat el que hi havia quan vàrem arribar aquí, perquè hem hagut de substituir altres administracions. A benestar social, i anem posant tot, amb molts problemes, però quan venen la gent de qualsevol lloc a parlar de benestar social, ens feliciten perquè som pioners i perquè estem implementant moltíssimes polítiques molt bones. Que en podríem fer més? I tant, però hi posem també més diners. Cultura. Hem sigut capaços d'arrencar dos festivals que són de referència. Vagi on vagi, la gent em felicita per Lluèrnia i per l'actitud que varen tenir l'any passat de no voler-la celebrar, però per la Lluèrnia, que ha deixat una molt bona sensació, i tornarem a emplenar Olot. I sap què passarà? Que tot això, hi haurà molts bars, hi haurà moltes botigues, hi haurà molt comerç, hi haurà molts sectors serveis, tots els hotels estaran plens, que hi haurà molta gent que es guanyarà la vida. I al final, aquesta és la millor política social que podem fer, que la gent es guanya la vida, està al costat del comerç, està al costat... Això és el que ha intentat explicar el senyor Vallès, que és el nostre nord des del principi en el que sempre hem estat, treballant. En fi, tindria molt més discurs per fer, podria explicar moltíssimes més coses, però crec que amb el rato que ha passat no convé. I senyora Bernades, ara em tinc de dirigir a vostè. Ho posarem a votació immediatament i em tinc de dirigir a vostè i llegir-li l'acte que li he dit, que li vaig advertir repetidament, perquè això de que no ho hem explicat, li he advertit repetidament que llegiria. L'acte és del ple municipal del maig del 18, no vaig a buscar més enrere, que tenim tot de documentació. Intervé la senyora Bernades, i ho pot comprovar qui vulgui. Portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana. Bé, nosaltres saben que no és el nostre pressupost, que no els hem fet nosaltres aquests pressupostos, però tal com ens varen comprometre quan vostès van trencar amb els seus socis de govern,
Nosaltres som fidels als pactes. I en els grans projectes de ciutat, nosaltres vàrem dir que donaríem suport, i per nosaltres una manera de donar suport és l'abstenció, i així ho farem. Intervé el senyor alcalde, intervé l'alcalde. Els agraeixo doblement l'abstenció, però també per tornar a recordar aquest compromís que en algun moment jo personalment havia tingut algun dubte. Això per un cantó. Senyor Guix, sisplau, es mirin l'acord de govern que vam fer i fins a quin punt hem anat seguint doncs, estrictament el pacte de govern. Nosaltres, en quant a projectes, quan els vam signar, ja estàvem absolutament d'acord en tirar-los endavant i els hi torno a demanar responsabilitat a tots. Ens fa falta només una única abstenció, una única abstenció. I no que estiguen a l'equip de govern, que estiguen a la ciutat i que estiguen a l'Ajuntament. Fetes aquestes reflexions, doncs ho posarem a votació i continuarem treballant per allò que hem fet sempre. No, prou. Ho posem a votació perquè ja n'hi ha prou. Vinga, vots a favor d'aquest pressupost? Vots en contra? Abstencions? Doncs queda rebutjat el pressupost i passem a un altre punt.